Una colla d'avis no es volia perdre la visita a l'escultura del pare Maria Claret i van arribar a la plaça en autobús enmig d'una gernació de gent que els observava a temps. Amb aquesta divertida representació arrencava el Carnaval de Sallent. Una vegada més, i ja en van 40, la reina del Carnaval va ser capaç d'amamentar amb el seu elixir a tots els sallentins i sallentines i gran part de la comarca per donar la benvinguda al Carnaval sallentí. En el propi espectacle de presentació, un irat pare claret recomanava als sallentins que no celebressin aquest tipus de festa luxuriosa i de diversió de dia i nit. D'aquesta gent que només crida i maldestra, que, que, que vagareja pels carrers, que ens embruta el poble, que només ens, ens estorba crits, tot això eh, hauríem d'anul·lar-ho, hauria de ser prohibit. Les xarangues donaven pas al rei Carnaval i iniciaven una rua pels carrers neuràlgics de la festa salientina que conduïa a centenars de persones fins a la botíferrada popular i als primers valls del Carnaval amb l'arribada, ha arrencat un programa d'actes molt complet en el que, més de concerts, també s'inclouen rues, actes de cultura popular, teatre, correfoc i la popular Rua Mortuòria, que se celebrarà el proper dimecres acompanyada d'una sardinada popular. El més important dels actes organitzats pel carrilet, amb la complicitat de nombroses entitats del poble, és la passió amb la que cellentins i vegencs viuen cadascun dels moments del carnaval i que li acaben donant singularitat a aquesta festa aquí es viu moltíssim. Jo sóc de fora, vaig vindre aquí, no m'ho pensava pas que es, es visqués així al carnaval. I quan vaig començar anys i anys a anar, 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 anar al carnaval, és que és una altra història. Enguany, l'Ajuntament de Sallent ha augmentat considerablement les mesures de seguretat de la festa. Els Àngels de nit, formats per una bona colla de voluntaris, passegen pels punts festius per ajudar a reflexionar els joves amb temes com embarassos no desitjats i abús dels consums d'alcohol i altres drogues. S'han duplicat el nombre de lavabos temporals i s'han repartit polseres identificatives per als nens i nenes on queden marcades les seves dades personals per tal que sigui més fàcil de trobar-los en cas de pèrdua. Els actes del Carnaval de Sallent, que s'allargaran fins al proper dimecres, estan farcits de records dels 40 anys d'història de la festa.